Els Mossos d'Esquadra investiguen una baralla multitudinària que ha tingut lloc aquest dimarts a la nit al carrer Periodista Graner, cantonada amb renaixement entre els barris d'Egara i Sant Pere Nord. La policia autonòmica va rebre l'avís a tres quarts de deu de la nit. Es van sentir dos trets que van impactar en un balcó i no van causar lesions personals. Les dues noies ferides de 17 anys només tenen contusions lleus com a conseqüència de la batussa. Les noies han han estat ateses pel Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya i traslladades a l'Hospital de Terrassa. Unes 20 persones s'haurien vist implicades en la baralla en ple carrer. També hi va haver llançament d'objectes des d'un balcó i garrotades amb pals. Algunes fonts diuen que l'enfrontament s'ha produït entre clans familiars rivals. Els Mossos han controlat la situació a quarts de 12 de la nit, però la investigació continua oberta. El programa Inspire de l'ESEIAT ha estat guardonat aquest dimecres amb la distinció Jaume Vicenç Vives, que valora la qualitat docent universitària. D'aquesta manera, l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa ha rebut un premi dotat amb 20.000 euros, el qual s'ha lliurat a la seu central de la Universitat de Barcelona durant la inauguració del nou curs acadèmic, en un acte presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont. El programa Inspire promou que l'estudiantat de l'ESEAT realitzi projectes d'enginyeria innovadors i reals en els quals apliquen coneixements i habilitats adquirits a classe. Un exemple actual és el disseny i la fabricació del primer vehicle monoplaça híbrid de competició universitària de tot l'estat espanyol, com és el cas de l'Eco RZ, altres projectes emblemàtics desenvolupats en el marc d'aquest programa són la motocicleta de competició elèctrica construïda amb fibra de carboni, l'avió solar que pot presumir d'ostentar el rècord espanyol d'hores de vol o la construcció i l'enlairament d'un globus de làtex capaç d'arribar fins a l'estratosfera. El programa Inspire persegueix un seguit d'habilitats transversals com ara la creativitat, la intuïció i el pensament crític, així com les capacitats de comunicació, de lideratge, de gestió de projectes i de negociació. Recentment, l'Inspire també ha estat distingit amb el guardó que reconeix la millor iniciativa docent de la UPC. La companyia Terrasenca de Jocs i Apostes, Circe, ha presentat aquest dimecres el balanç del primer semestre de l'any. Durant aquesta primera meitat del 2016, l'empresa local ha incrementat el seu benefici en un 8% respecte al mateix període de l'any passat, assolint així un benefici operatiu del voltant dels 197 milions d'euros. D'aquesta manera, Circe ha obtingut uns ingressos d'explotació de 788 milions, fet que significa un augment del 0,6%. La correcta implementació dels plans operatius del grup en les diferents geografies i la millora global de totes les activitats a Espanya han permès assolir aquests resultats, els quals confirmen les expectatives de l'empresa. Fundada el 1978 a Terrassa, Cirsa Gaming Corporation és una empresa líder a nivell mundial en l'activitat del joc i l'oci. Compta amb uns 17.000 empleats i, entre d'altres equipaments, la seva oferta està composta per 133 casinos, més de 40.000 màquines recreatives, 71 sales de bingo i 1.700 punts d'apostes esportives. A partir del proper dia 12 i fins al 25 de setembre, tots els ciutadans podran presentar les seves propostes per a l'elaboració del Pla d'Acció Municipal de l'any 2017. En aquest procés participatiu, la ciutadania pot assenyalar quines són les seves prioritats i quins són els temes que més li preocupen. Pot fer les seves propostes per millorar la ciutat, així com també donar suport a propostes presentades per altres persones. Amb aquest procés que servirà com a prova pilot d'un projecte de participació innovador, l'Ajuntament incorpora més eines de participació per poder elaborar un full de ruta comú que marqui l'acció municipal dels anys vinents. Per tal de facilitar la participació en el procés, l'Ajuntament de Terrassa ha començat a distribuir una publicació amb tota la informació relativa al procés participatiu. Els díptics inclouen el formulari amb el que es poden presentar les propostes de forma presencial. Podran presentar propostes totes les persones majors de 16 anys vinculades a Terrassa, encara que no hi estiguin empadronades. Podran fer-ho a través d'internet o bé de forma presencial als centres cívics municipals i a l'oficina d'atenció ciutadana de la plaça Didó. L'Ajuntament organitzarà diferents sessions obertes a tota la ciutadania per ampliar i aclarir possibles dubtes sobre el procés participatiu. Aquestes sessions comencen aquest dimecres al Centre Cívic a Balí Estranger. Continuen a bon ritme les obres d'enderrocament de l'antiga fàbrica tèxtil segura a l'inici de la rambleta del Pare Alegre, pràcticament a tocar amb la plaça del Doret. La fàbrica segura va ser una de les indústries capdavanteres del sector dedicada al tintat de llanes pel tèxtil. Va tancar en la segona meitat del segle passat. Les obres van a càrrec de la cadena de menjar ràpid McDonald's, la qual té previst inaugurar en aquest local de 2.500 metres quadrats un nou establiment amb Macauto abans de les dates de Nadal serà el quart de la cadena de Terrassa. Els tres locals que McDonald's té a la ciutat fins al moment se situen en el Parc Vallès, el centre comercial Carrefour i el centre comercial Eroski. El nou restaurant tindrà un servei de Macauto de 24 hores. S'orientarà principalment al públic jove i familiar, amb zones de joc i menús infantils. Aquest serà un dels centenars de locals que la marca projecta obrir a Espanya durant el període 2016-2017, així ho va anunciar l'any passat Mario Barbosa, president de la filial espanyola de la popular cadena de restauració. McDonald's té a l'actualitat uns 500 restaurants repartits per tota la geografia espanyola que generen al voltant de 24.000 llocs de treball directes. D'aquests, 64 restaurants estan a la província de Barcelona i 87 a Catalunya. L'associació Bici Terrassa Club Viter ja ha recaptat el 92% dels diners necessaris per erigir un monument a aquest vehicle de dues rodes a la nostra ciutat. El cost previst inicialment s'ha rebaixat en 1.000 euros i ara en són necessaris 6.000. Per tant, només queden per aconseguir uns 500 euros. La setmana vinent l'entitat tancarà la campanya de micromecenatge. Així, la ciutadania interessada en formar part d'aquesta iniciativa iniciativa té encara una darrera oportunitat. Víter ha penjat fotografies de l'escultura acabada a la seva pàgina web, però encara no hi ha una data definitiva per a la inauguració creuen que probablement serà la quarta setmana de setembre. La peça, obra de l'artista local Joan Ramon Martínez, té 8 metres d'alçada, és de ferro i recorda una bicicleta modernista. S'hi instal·larà a la plaça de la bicicleta la rotonda situada a la confluència dels passeig 22 de juliol i de les lletres. Terrassa serà la segona ciutat amb plaça i monument dedicat a aquest invent que el 2017 complirà 200 anys. L'altra població és a l'Aràbia Saudita, Geda, al costat de la Meca. Totes les dades de la campanya s'actualitzen al web de l'associació Bici Terrassa Club. El mes de setembre és el moment àlgid de la barem al Penedès. És el moment d'acollir les principals varietats de raïm, sobretot les tradicionals del cava, xarelo, macabeu i parellada. El xarelo, per exemple, presenta una imatge de sanitat que li garanteix la qualitat, però els grans de raïm són molt més petits que en altres collites. Les condicions de poca pluja de l'hivern passat s'han mantingut també durant la resta de l'any, sobretot a l'estiu. Això fa que la brema del 2016 al Penedès sigui molt curta de quilos. Es parla d'un 40% menys. Aquesta poca producció ha comportat que els cellers reaccionin pagant més al quilo, arribant a superar els 40 cèntims d'euro per quilo de raïm en les varietats tradicionals. Un preu reclamat des de fa anys per als sindicats de pagesos. És un preu, però, que no es planteja com una solució permanent, sinó de forma circumstancial per a aquesta barema, i pot tenir un efecte crida a la plantació de vinya a altres zones de la Deocava. És una cosa circumstancial, no, no, no és una pujada de preu, de preu estructural i per tant tot fa pensar que aquest any el, el, preu puja però que això no, serà, no tindrà continuïtat i que per tant quan arribin les collites normals el preu torni a baixar o l'únic que farà serà que afavoreixi les més plantacions a la regió del Cava, per tant, en altres zones del Cava que s'hi poden plantar més vinyes, doncs que veient el preu d'aquest any aquí, doncs que la gent s'animi a plantar més vinyes, a replantar varietats que no són del Cava, i que al final provoqui un excés de producció per anys, per anys propers. Anys aquests de molta i poca collita mai, mai són bones. L'augment de preu de quilos de raïm serveix als cellers per assegurar-se la quantitat que necessiten per la seva producció, però al pagès només li serveix per compensar en part la pèrdua de quilos produïts. És un preu que no és estructural, que és el que ens convindria aquí a la sol al cap, aquí haguessin preus eh, fixes, diguéssim, no? Aquest preu així circumstancial, diguéssim, d'un any, això no, no ens arreglarà res, mira, uh, l'augment del preu del raïm i del vi, benvingut sigui, alguna cosa arreglarà la poca collita, però després hem de comptar que ve l'any que ve i l'altre i l'altre, i, i el cava continuarà i el pagès ha de continuar. Els pagesos més veterans del Penedès no recorden haver vist mai una barema tan curta i afectada per la sequera. Aquesta situació afecta el conjunt del sector, tant el pagès com els cellers elaboradors, però no afectarà la qualitat del producte. El que afecta és el pagès, que el pagès collirà molt, molts menys quilos i portarà molts menys quilos, encara que el preu ara puntual, puntualment pujarà, no cobreix, els preu mai cobreix la, una, collita, una collita curta. Per tant, el primer que patirà serà el pagès. Després els cellers per, doncs, bueno, per cobrir la demanda, per mantenir els estocs de, de, de seguretat doncs, per, per l'any vinent, i en quant a la qualitat i a la qualitat no, no, no per això no, per això hi haurà bon raïm pel, pel cava i bon raïm pel vi. S'ha de triar, com sempre, uns a cava i uns a vi, però, però no hi ha d'haver problema. Durant la primera quinzena de setembre, el paradès es troba en plena ebullició, recollint les principals varietats de raïm. Una varema que continuarà, però, fins ben entrat el mes d'octubre. L'agost continua sent el mes de vacances per excel·lència, però a poc a poc es tendeix a avançar l'aturada estiuenca al juliol o desplaçar-la al setembre. Si bé la primera quinzena d'agost continua sent el període de màxima ocupació, es comença a detectar que moltes famílies han reculat les vacances al juliol o a les darreres setmanes d'agost. Podríem dir que comença a trencar-se la tendència que durant tants anys ha fet que de l'1 al 15 d'agost fos el període vacacional més escollit per tothom. Hi ha un desplaçament de l'arribada del turisme nacional Eh, eh, que ens costa molt de que inici les vacances al juliol, per tant tenim el públic del país molt abocat eh, a l'agost eh, i una mica al setembre. El setembre també s'ha convertit en un bon mes per fer vacances, tot i que el seu públic no és el mateix que el dels altres més mesos d'estiu. Si sí, el juliol i l'agost són les famílies les que omplen les destinacions turístiques al setembre, que acabem d'encetar, són les parelles les que aprofiten per marxar uns dies. Sol ser una escapada curta, però on el consum és més elevat, ja que la majoria dels casos són parelles sense nens. Potser al setembre tenim aquest públic que ens agrada més, o que agrada més als hotelers, amb menys criatures, perquè ja comencen col·les, però fins i tot aquells papes que han fet vacances amb criatures, potser se'n van una setmaneta quatre dies sense els nens, per tant és un públic que gasta més perquè perquè té menys despesa a rousega menys canalla o, o els sogres o els pares, eh, és a dir, però ja és molt més un turisme de parella. Si el temps continua acompanyant, a finals de mes es tancarà un període vacacional que el sector turístic de la Costa Brava Centre qualifica de molt bo. Els atletes populars que participen regularment en alguna de les curses organitzades per l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa comptaran en els propers dies amb un nou producte. L'entitat i la Unitat de Medicina de l'Esport i de Traumatologia d'Àptima Mutua Terrassa ofereixen al corredor un servei de revisió mèdica per facilitar la pràctica esportiva i conèixer el seu estat físic. L'objectiu és que aquelles persones interessades ho puguin demanar en la segona activitat de la mitja, la cursa de les dones, que tindrà lloc el 23 d'octubre. Durant la presentació d'aquest nou servei s'ha insistit en la importància de la prevenció per evitar riscos en la pràctica esportiva. Com a Ajuntament doncs, no podem estar al marge dels corrents de prevenció en quant a lesions i accidents esportius. Ha de facilitar l'accés eh, a l'esport a aquelles ciutadans i ciutadanes que per alguna raó eh, uh, no fan una activitat física perquè poden arribar a considerar que no els hi és beneficiós. Doncs ara, amb aquest conveni, doncs, també se'ls obre una porta a aquest sector de la societat doncs, que pot tenir la certesa que allò que fa li pot ser eh, uh, beneficiós. La contractació d'aquest servei expedirà un certificat mèdic que ara per ara no és obligatori en aquest tipus de curses, a diferència d'altres països d'Europa. Tot i això, no es descarta implantar-ho a curt termini. Llavors nosaltres diem, bueno, escolti, -me. Vostè, de moment, eh, si vol córrer a la mitja mare de Terrassa, eh, corre sota la seva responsabilitat. Tenim una assegurança d'accidents nosaltres a tots els que corren, a tots els, a tots els corredors, això és important, això va ser la, el primer pas, però llavors, escolta, nosaltres, com que no és de llei, no és obligatori, no puc obligar a que passi una revisió, però sí que preventivament li dic, escolta, nosaltres tenim un producte que eh, l'ajuda a vostè a tindre la certesa de que pot participar. Passarà? Sí, passarà. Vamos, si, si Europa ho està fent, no crec que nosaltres ens quedem sense fer-ho. Nosaltres serem un dels que eh, ho demanarem, que es faci obligatori. Les revisions mèdiques es faran a Terrassa i a Sant Cugat i s'han de sol·licitar a través del web de la mitja marató. Hi haurà diferents nivells en funció de les proves que s'incloguin, però durant la presentació s'ha assenyalat que el cost per al corredor és del 50% respecte al preu de mercat en aquest tipus de productes. El està al 50% de preu de mercat. Aquesta nit se celebra la cerimònia inaugural dels Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro, competició que s'allargarà fins al 18 de setembre. Del centenar d'esportistes que formen la delegació espanyola, Terrassa estarà representada per la nedadora Sarai Gascón i pel jugador de bàsquet en cadira de rodes Jordi Ruiz. Gascon és sens dubte l'esportista amb més opció de medalla. Aquests seran els seus tercers Jocs Paralímpics, després de la plata aconseguida a Pequín 2008 i de la plata i el bronze de Londres 2012, la Garenca busca l'or a la cita brasilera. Ens hem preparat molt bé, estem molt forts per afrontar aquests Jocs Paralímpics, ja seran els meus tercers, així que ja tinc una mica d'experiència, espero eh, aconseguir els meus objectius, que són molt ambiciosos. Eh, M'agradaria estar a dalt de tot del pòdio i lluitaré per aconseguir-ho. La nedadora del Club Natació Terrassa no debutarà fins al diumenge. Serà als 200 metres estils SM9, distància en què parteix amb la segona millor marca de tots els participants. Dilluns afrontarà els 100 metres lliures S9 i dimarts els 50 lliures, proves en què surt amb el tercer millor registre. Gascon tancarà la seva participació dijous 15 amb els 100 metres papallona, prova en què acumula més opcions de penjar-se l'or ja que parteix amb la millor marca. Quatre proves doncs per fer més gran el palmarès d'un esportista que als seus 23 anys acumula 36 medalles entre europeus, mundials i Jocs Paralímpics. <fixi> Èxit rotund el que es va viure dissabte pel futur del tenis taula Vallesà, El Club Tenis Taula Sabadell 2016, entitat de recent creació, i els Amics de Terrassa van organitzar una trobada històrica a la seu del nou Club Sabadellenc a l'Espai Emprius i van participar una seixantena de palistes de totes les edats. La jornada constava de partits en diferents categories, sent el Triopen Open la seva prova estrella, una competició individual amb eliminatòries directes al el primer que guanyava 3 punts i on jugadors de categories formatives podien imposar-se a palistes sèniors de Primera Nacional o de Divisió d'Honor. El campió va ser Xavi Garcia, del tenis Taula Sabadell. La Garenc Jordi Arias, dels Amics, es va emportar el títol de veterans provincial. Daur Oliveres del Sabadell es va imposar en femenina promeses, mentre que el vencedor de la prova a la via infantil va ser Rafael Barrao dels Amics. Una trobada que vol reivindicar l'esperit competitiu d'un esport que té una tradició molt arrelada a la comarca. La realitat històrica ja de, de si uns si ens remuntem anys anteriors, anys d'èpics amb Ciervos, amb falcons, amb, ara amb els amics i ara amb el tennis taula Sabadell de sempre, doncs una realitat de Sabadell Terrassa, una realitat sana, però que a, a nivell esportiu doncs, era una rivalitat, diguem-ne que important al llarg dels anys, no? El Club Agarenc té la seu a la Societat Coral dels Amics però els seus equips competeixen a l'Institut Terrassa i l'Investigador Blanchard Des de fa anys es reivindica l'Ajuntament unes instal·lacions dignes per a un dels esports històrics de la ciutat no Disposem instal·lacions adequades per a practicar el nostre esport Estem contents on estem, estem bé però a Terrassa ja som bastanta gent i potser ens faria falta una instal·lació una sessió pública especialment per poder tindre taules fixes on poder practicar el nostre esport. Avui en dia som, eh, tenim tres locals en els quals estem muntant i des, desmuntant taules, eh, amb el que implica de costos, de temps, de monitors dedicats a muntar i desmuntar, que algunes es fan malbé. I vaja, en el fons Terrassa el tenim taules és un esport històric. Tenim un carrer, el senyor Antoni Bros, que va seguir a fundar la sessió de l'Èpic. L'Èpic era un club que va jugar a campionats d'Europa, eren campions d'Espanya de moltes categories, i vaja, tenim un carrer, la ciutat, en honor al nostre esport i malauradament no tenim unes instal·lacions dignes o l'alçada d'aquests, del prestigi que té el tenis taula a Terrassa. L'objectiu és que aquesta trobada tingui una segona edició ja de cara a l'any vinent, però aquest cop amb el Club Tenis Taula Sabadell 2016 visitant les instal·lacions dels Amics de Terrassa. La màgia del circ ha tornat a meravellar petits i grans en la vuitena edició del Festival de Circ de Terrassa. Després de la gala inaugural de dissabte, aquest dimarts, les grades de l'amfiteatre de la plaça de l'Assemblea de Catalunya, al peu de la xamaneia de la Bòbila Almirall, s'han tornat a omplir d'espectadors de totes les edats i procedències. Bueno, la veritat és que no, no ho coneixíem. Eh? Ens han dit que feien això i hem vingut de Sant Llorenç, i res, no, no, no coneixíem el festival i ens ha semblat una bona idea per passar la tarda. Bueno, ens agrada molt el circ, el practiquem en plan amateur i hem vingut a veure la nostra, a la nostra profe aquí, que està actuant ara i molt bé, molt bé. Doncs això ens agrada molt i, i trobem que és molt interessant que es puguin fer aquestes activitats per la gent, gratuït i, i poder-ho veure així a l'aire lliure. L'actuació més esperada ha arribat a quarts de nou del vespre. La companyia Cap i Cua ha interpretat Entre Dos, un espectacle que fusiona el teatre de gest, el circ, la dansa i la manipulació d'objectes. Albert Ubach, president de l'entitat organitzadora del festival, ha destacat la força d'atracció que té el circ a la nostra ciutat. A nivell de números parlen per si sol, tant a la gala de festa major, que potser posem dos o tres mil persones a la plaça Vella, com, com aquí el festival, que amb els tres dies passen una mitjana de, 10.000 11.000 persones, comptant gent que repeteix, però cada dia doncs, hi ha això, unes 3.000 4.000 persones que passen. Jo dono per fet que, que agrada. També la plaça és, és, és el que és, vull dir que tampoc a nivell de creixement no podem créixer, ho fem entre setmana, llavors a nivell de pressupost no, no creixem, llavors nosaltres amb el producte que aquí tenim creiem que la gent que ve està contenta amb el que veu. També durant aquest dimarts a la tarda s'ha celebrat l'actuació infantil Explica Mon Conte i posteriorment la companyia Wilbur ha fascinat el públic amb les seves acrobàcies. Nascuda a Terrassa l'any 2007, l'associació de circ Tub de Saig 770 porta ja 8 anys impulsant el Festival de Circ, un esdeveniment que s'engloba dins del programa d'activitats del cicle Som Estiu.